Una de les majors problemàtiques que hi ha a la regió metropolitana de Barcelona és la divisió entre els municipis de l'àrea metropolitana i aquells que no en formen part. És per això que des de FEM Vallès es demana la creació d'una autoritat del transport metropolità per a l'àrea del Vallès. Aquesta ATM tindria una funcionalitat semblant a les que ja hi ha implementades a Lleida, Girona i Terres de l'Ebre per tal d'impulsar el transport públic. A més, també permetria coordinar les 160 concessions d'autobús que ja hi ha actualment. La proposta vallesana vol suplir les dificultats en què es troba la mobilitat interna del Vallès, que suposa el 85% dels trajectes que es fan en total a la comarca. D'aquest, només el 18% es deuen a terme fent ús del transport públic. La frontera entre els municipis del Vallès i l'àrea metropolitana de Barcelona impedeix que les línies d'autobús de l'AMB travessin el seu límit. A més, des de FEM Vallès també recalquen que hi ha un greu dèficit d'inversions a les àrees metropolitanes de fora de la capital. Un vallesà rep 9 cops menys d'inversions en mobilitat que un barceloní.